Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dimecres a un professor d'una escola d'arts escèniques de Reus acusat d'abusar sexualment de 22 noies menors d'edat. El detingut s'aprofitava del seu rol de superioritat per vexar les víctimes i també per demanar-los fotografies íntimes. El professor continua detingut i, segons fonts policials, passarà a disposició judicial aquest mateix dijous. Tot plegat en un dimecres 15 de febrer, on la Generalitat ha fet marxa enrere i finalment no tancarà la línia infantil que tenia prevista tancar de cara al curs vinent a l'escola La Bitxeta. Una decisió que s'ha pres després de la pressió que han rebut per part de mares i pares del centre. Pel que fa a l'escola Sant Bernat Calbó, si res no canvia, sí que perdrà una línia d'infantil. Avui també els explicarem una problemàtica amb la qual es troben molts restaurants del territori. Els reserven una taula i després no es presenten. Això provoca una pèrdua d'ingressos i de temps pels restauradors. I amb la voluntat d'aturar aquestes situacions, a Reus ja hi ha molts establiments que han començat a imposar noves polítiques de cancel·lacions. En esports parlarem de l'estat de la gespa de l'estadi municipal, que en els darrers mesos ha patit les diferents inclemències meteorològiques. Primer a l'estiu, amb la calor asfixiant, i ara amb les baixes temperatures dels últims dies. Un mal temps que fa que la gespa no estigui en les seves millors condicions. I des de fa unes hores, el retrat de Joaquim Mallafré i Gavaldà ja es troba a la Galeria dels Fills Il·lustres de Reus. El traductor i lingüista català va rebre el reconeixement de Fill Il·lustre el passat 2022. Detingut un professor acusat d'abusar sexualment de més d'una vintena d'alumnes d'una escola d'arts escèniques de Reus. La majoria dels fets denunciats van produir-se durant el 2022, tot i que hi ha testimonis denunciants de fins 4 anys enrere. L'home hauria proferit tocaments i hauria obligat les noies a quedar-se sense roba, aprofitant-se de la seva posició de superioritat. L'acadèmia on col·laborava aquest professor, Buenafuentes Actors, va acomiadar-lo immediatament quan va tenir coneixement dels fets. La detenció s'ha produït a primera hora d'aquest dimecres al mateix domicili del professor. L'home, de 58 anys, col·laborava des de feia anys amb l'escola Buenafuentes Actors, entitat d'on procedeixen les víctimes, que són alumnes o exalumnes de l'escola. De moment, 22 noies han denunciat els fets, que se situen durant el 2022, quan bona part de les víctimes eren encara menors d'edat. El professor s'aprofitava del seu rol de superioritat per fer vexacions, tocaments i fotografies íntimes a les víctimes. La majoria dels fets, però, tenia en lloc fora de l'escola, en un local on ell mateix duia a terme els seus projectes i on citava a les alumnes o fins i tot en el seu domicili particular. I tot plegat sobre l'explícita petició de silenci cap a les noies que patien aquestes agressions. Quan es va presentar la primera denúncia, les víctimes van posar-ho en coneixement de Buenafuentes Actors, que immediatament van fer fora el professor del centre i també van denunciar els fets davant els Mossos d'Esquadra. Posteriorment, i ja en les darreres setmanes, s'han succeït les següents denúncies fins a arribar a les 22 actuals. La directora de l'escola, Maite Buenafuente, ha assegurat als micròfons de Canal Reus que l'acomiadament va ser immediat i que en tot moment han estat al costat de les víctimes i les seves famílies. Els fets van succeir aquí a l'escola fa un temps, amb un col·laborador. En quan hem tingut coneixement, automàticament se l'ha fet fora, hem pres les mesures pertinents, amb la posterior declaració a Mossos. Hem estat en tot moment al costat de les famílies, de les víctimes, tots a una. En aquests moments l'escola està funcionant perfectament, està fent el seu pla formatiu i ara mateix està tots en mans de les autoritats pertinents. Només donem les gràcies sempre des d'aquí a, doncs això, als alumnes, a les famílies, per estar on estan, i l'únic que dir-vos és això, vull dir que són coses que, per desgràcia, passen encara i s'han de denunciar perquè no continuïn passant. Com dèiem, l'home ha estat detingut a primera hora del matí d'aquest dimecres i durant el matí ha estat acompanyat per una patrulla dels Mossos d'Esquadra fins al seu domicili, situat al centre de la ciutat, per fer un registre intens per comprovar si hi havia algun tipus de fotografies, algun tipus de documents arxivats en algun dispositiu electrònic. Com dèiem, continua detingut a l'interior d'aquesta comissaria dels Mossos d'Esquadra de Reus i, segons fonts policials, ens informen que no passarà com a mínim fins demà dijous a disposició judicial.
Després de les protestes protagonitzades pels pares i mares de l'escola La Bitxeta de Reus, Educació ha fet marxa enrere i no tancarà una línia de P3 en aquesta escola el curs vinent. L'Associació de Mares i Pares s'havia proposat mobilitzacions per evitar-ne el tancament i en només una setmana han aconseguit el seu objectiu. Segons ha explicat el Departament d'Educació a Canal Reus, tot plegat respon a motius tècnics. En canvi, qui sembla que sí que veurà com es tanca una línia són els usuaris de l'escola Sant Bernat Calbó. Tal com va passar fa 8 anys, la pressió dels pares i mares de La Bitxeta ha aconseguit el que perseguia. Educació ha fet marxa enrere i ha confirmat aquest dimecres a Canal Reus que no tancarà una de les línies d'infantil d'aquesta escola de Reus per al curs vinent. La setmana passada, la MIPA posava el crit al cel en assabentar-se que per al curs 23-24 la Generalitat tenia previst eliminar una de les línies d'I3, l'antiga P3. Això implicava deixar fora de l'escola un grapat de famílies que tenien la intenció d'inscriure-s'hi. Segons els pares i mares, de les dues línies actuals de 20 alumnes, 18 ja estan cobertes per l'any vinent i hi hauria una vintena més de famílies interessades. Segons fonts consultades per Canal Reus, la decisió d'Educació respondria exclusivament a raons tècniques, sense que hi hagi, de moment, cap altra explicació. La Generalitat també tenia previst tancar una segona línia a la ciutat de Reus, en aquest cas a l'escola Sant Bernat Calbó. Allà les famílies no estan tan ben organitzades com a La Bitxeta, on fins i tot ja s'havia iniciat una recollida de signatures per aturar el tancament de la línia. Educació ha confirmat que en aquest cas, el de Sant Bernat Calbó, sí que es tancarà una línia al curs vinent. De fet, des de Canal Reus hem contactat formalment amb Educació per concertar una entrevista i esclarir els motius pels quals La Bitxeta no tancarà una línia i Sant Bernat Calbó sí que ho farà. Doncs bé, Educació ha comunicat que no vol fer declaracions al respecte. Canviem de tema perquè entre el 2019 i el 2022 l'Ajuntament de Reus ha deixat de recaptar més de 5,5 milions d'euros a través de les bonificacions fiscals. Més de 13.000 contribuents s'han beneficiat d'aquestes dades, és a dir, cada persona ha tingut un descompte de 118 euros l'any. Tot i que enguany no s'han incrementat les ordenances fiscals, sí que ho han fet els impostos en els darrers anys. 13.500 persones s'han beneficiat aquest 2022 de les bonificacions fiscals a Reus. Això suposa un total d'1.600.000 euros que l'Ajuntament ha deixat de recaptar aquest darrer any. Una quantitat que queda en 5.600.000 euros si comptem el total de bonificacions fiscals entre 2019 i 2022. Si fem una aproximació de la mitjana per usuari, parlem de 118 euros que s'estalvien als contribuents a l'any. Uns contribuents que enguany no veuran incrementades les ordenances fiscals, però que sí que han vist com els apujaven els impostos al llarg del mandat. Aquests més de 5,5 milions des del 2019 es desglossen en diversos tipus de bonificacions fiscals. El gruix de les bonificacions fiscals vinculades amb l'IBI ha representat un import en beneficis fiscals de 763.000 euros. Per major impacte, seguirien les bonificacions de l'impost sobre els vehicles de tracció mecànica amb un import total de 654.000 euros. Després vindria l'impost d'activitats econòmiques, l'IAE, amb 127.000 euros. L'impost d'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, 46.000 euros. I l'impost de construccions i instal·lacions i obres, que coneixem per l'ICIO, 16.000 euros. De la mateixa manera que s'ha produït un creixement del 33% pel que fa a la quantitat econòmica que suposen aquestes bonificacions, també en aquests 4 anys s'ha incrementat el nombre que a hores d'ara està en 23 tipus de bonificacions diferents. Durant aquest 2023, Reus ha de viure la implementació de la zona de baixes emissions. Tal com va anunciar el govern ara fa uns mesos, aquesta ha d'estar formada pel tomb de Ravals, just al vell mig de la ciutat. Tot i això, la CUP ha demanat que es replantegi aquest format i, com a primer pas, ha reclamat que s'instal·lin nous sensors a Reus de la ciutat per a conèixer quins són els punts de Reus on faria falta la implementació d'aquestes restriccions de circulació de vehicles. La CUP Reus demanarà al govern de la ciutat en el pròxim plenari que replantegi la implementació de la zona de baixes emissions tal com està planificada. Denuncien que actualment hi ha només un sensor d'aire en tota la ciutat, ubicat a tocar de l'estació de bombers. Un sensor que no pot plasmar la realitat d'emissions de tot Reus. Amb la instal·lació de més sensors asseguren que es podria fer un estudi de quines zones seria més favorable la implementació d'aquesta zona de baixes emissions. I no pas únicament el tomb de Raval, tal com es contempla ara mateix. Hi ha un estudi penjat a la web municipal amb dades del 2009
i del 2014, però clar, ara estem molt lluny de llavors, no? Mesuracions a diferents zones de la ciutat, tenint en compte el volum de vehicles que veus, però també tenint en compte quina és la gent afectada, és a dir, si és una zona molt residencial, si hi ha escoles, centres hospitalaris a prop, perquè això és el que et diu la normativa, és a dir, has de pacificar la zona depenent també de la població que hi ha. Els anticapitalistes també afegiran a la moció que s'obri un procés participatiu perquè la ciutadania reusenca hi pugui aportar propostes sobre zones on seria convenient que s'hi apliqui aquesta nova normativa. De la política a la restauració, perquè des de la pandèmia moltes persones s'han acostumat a reservar per anar a sopar o dinar a un restaurant. Tot i això, els restauradors denuncien que en molts casos els clients no s'acaben presentant en el dia i l'hora acordats. Tot plegat els suposa, segons diuen, una pèrdua d'ingressos important i un mal de cap en la seva organització interna. Per evitar que la situació es repeteixi, hi ha restaurants de la ciutat de Reus que comencen a penalitzar aquells que no es presenten a la reserva. La comunitat que suposa poder reservar per a un client amb antelació una taula és molt alta, però que aquesta reserva caigui a últim moment o directament els clients no apareguin és un gran inconvenient per als restauradors. Afegit també al context de crisi en què ens trobem, alguns empresaris reusencs han començat ja a implementar noves polítiques de cancel·lació per evitar tenir pèrdues. Nosaltres, és a dir, enviem un missatge per confirmar la reserva i el dia abans reben un altre missatge per reconfirmar. I la reconfirmen i encara així no es presenten. És a dir, estem en un moment de la vida que la gent no és conscient del mal que està fent. Ja et dic, perquè és una simple reserva, però nosaltres és el nostre pa. Són 11 nòmines. És a dir, estic parlant per a mi, però estic parlant en general també de que és molt dur el que estem vivint. És per aquest motiu que, des d'ara i endavant, a l'hora d'efectuar la reserva demanaran també que es registri una targeta bancària. En cas que la reserva es canceli a última hora o els clients no assisteixin, el restaurador podrà efectuar un petit cobrament per no perdre en aquell servei. Des del sector també denuncien que hi ha una tendència entre els més joves de reservar per sobre les possibilitats, tal com asseguren textualment, per a tenir diverses opcions on anar a sopar i decidir a últim moment on anar. Realment no tenim cap protecció que ens empari per això, no? I la gent des del confinament cap aquí s'ha acostumat a reservar i sí que reserven, el que sí que és veritat que moltes vegades hi ha gent que reserva, són una colla, són un grup d'amics, i cada un reserva en un local i aleshores després diuen escolta, jo he reservat aquí, jo he reservat allà, on anem? Sisplau, aquestes reserves les han d'anul·lar. No pot ser que si són 10 comensals, com diu el Ferran, acabin en 50 persones que haurien d'anar a sopar i van en 5 llocs diferents i només van en un al final i els altres 4 es queden buits, són 40 persones que no poden entrar als altres locals. Encara que de moment un sol restaurador de la ciutat ha impulsat aquesta mesura, s'espera que a poc la política de cancel·lació s'estengui a la resta d'empresaris hostalers. I un darrer apunt abans d'anar a la publicitat, perquè aquest passat gener l'aeroport de Reus ha gestionat més de 1.200 operacions, el que ha suposat un increment aquest primer mes de l'any del 68,3% respecte al gener de l'any 2019 i un 4,7% respecte al del 2022. És a dir, s'han fet més moviments que l'últim any abans de la pandèmia, un fet que reflecteix l'aposta per les aerolínies per la zona. Pel que fa a les dades de passatgers, que se situen 391, representa més del 50% en relació amb el mes de gener de l'any passat. En canvi, aquestes cauen en un 93% respecte al mateix abans de la pandèmia, tot i que cal tenir en compte que es tracta d'un dels mesos on l'activitat és més baixa. Moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. A les darreres cròniques dels primers equips de futbol de la ciutat hauran pogut observar que l'estat de la gespa de l'estadi municipal no és el més adequat per la pràctica del futbol. El clima fred que s'ha viscut en les darreres setmanes ha propiciat que la gespa de l'estadi hagi empitjorat i no estigui en condicions òptimes.
A l'estiu va ser la calor i l'aiguat que va caure en el darrer duel dels Dragons a l'estadi municipal. I ara l'hivern és el fred i les baixes temperatures que arrosseguem en les darreres setmanes. Tot plegat fa que l'estat de la gespa de l'estadi no sigui l'adequat i que el Reus Futbol Club Redis i la Fundació Futbol Base Reus, usuaris de l'equipament, en siguin els principals damnificats. Fons municipals expliquen textualment a Canal Reus que s'està invertint en tot el que permet la climatologia actual, però que fins que no arribi el bon temps és complicat que la gespa torni a un estat òptim. També detallen que un cop millori la temperatura s'intensificaran les actuacions perquè es recuperi totalment. D'altra banda, s'ha baixat la càrrega d'ús del camp al mínim possible per no malmetre més la gespa. És a dir, que tant Reus com Fundació només podran trepitjar l'estadi per jugar els seus corresponents partits de Lliga. Des d'aquesta mateixa tarda de dimecres, el retrat de Joaquim Mallafré i Gavaldà ja forma part de la Galeria de Fills Il·lustres de Reus. El traductor i lingüista català, nascut a la capital del Baix Camp el juny del 1941, va ser reconegut com a fill il·lustre de la ciutat el passat abril i se'l va guardonar al setembre durant l'entrega dels guardons de la ciutat del 2022. Aquest ha estat el moment en què s'ha descobert el retrat de Joaquim Mallafré i Gavaldà, pintat per Miquel Salvador Jassans, a la Galeria dels Fills Il·lustres de Reus. Mallafré s'ha mostrat visiblement emocionat, però content i feliç de viure el reconeixement envoltat de família i amics. El traductor i lingüista català és, sense cap mena de dubte, una de les personalitats més importants i rellevants de les lletres catalanes. Per aquest motiu, des de l'any passat, és fill il·lustre de Reus, el reconeixement més rellevant que pot tenir un reusenc o reusenca. Des d'aquest dimecres, el retrat de Joaquim Mallafré i Gavaldà acompanya altres personatges històrics de la capital del Baix Camp, com Maria Rosa Moles, Antoni Gaudí, Rosa Mauri o Xavier Amorós. El fill il·lustre assegura que és un honor rebre aquest reconeixement. Evidentment és un honor, a més per fer coses que t'han agradat. Vull dir, la gent que fa activitats culturals i això no es fan rics de quartos, però es fan rics d'amistats. I per tant, aquest reconeixement del lloc on t'has nascut i el lloc on has actuat, la cosa és extraordinària i content. Mallafré va néixer a Reus el 2 de juny del 1941 i passarà a la història com el traductor al català de l'Ulisses de James Joyce, però la seva figura i el seu paper com a traductor i lingüista de la llengua catalana van molt més enllà. Autors estrangers com Henry Fielding, Samuel Beckett o Rudyard Kipling estaran lligats per sempre a Mallafré, qui s'ha encarregat d'adaptar al català diverses obres d'aquests autors. Ha exercit la docència en l'àmbit universitari i forma part de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. L'any 1998 se li concedeix la Creu de Sant Jordi i des del 2022 és fill il·lustre de Reus. Ja amb el seu retrat a la Galeria dels Fills Il·lustres, Mallafré forma part de la història més important i recent de la ciutat de Reus. Repsol t'ofereix el temps. Temps pel temps, dimecres que hem tingut un cel marcat amb núvols baixos i poc sol en alguns moments puntuals i amb unes temperatures que han pujat respecte a ahir. De cara a dijous, les temperatures es mantindran respecte a avui dimecres, amb unes màximes i unes mínimes que no canviaran. Tot i això, està previst que el sol i els núvols convisquin durant bona part de demà, dijous gras. Pel que fa a divendres i el cap de setmana, cel marcat per la forta presència del sol, que farà augmentar les temperatures màximes fins als 18 graus. Tot i aquesta pujada, diumenge i dilluns, molt probablement, els núvols tornaran a fer acte de presència. Acabem el Notícies amb un repàs a l'agenda de demà. Com saben, Carnaval és sinònim de botifarra d'ou i demà a les 11 del matí al Mercat Central hi haurà degustació d'aquest producte, tal com diu la tradició, gentilesa de les xarcuteries i cansaladeries del Mercat Central. Això sí, fins a exaurir les existències. I a 9:45 del vespre, a la plaça del Mercadal, hi haurà l'espectacle i pregó de Sa Majestat el Rei Cornestoltes realitzat per Rebollits Teatre i amb la col·laboració de Trepa, Biribim, Boies i Els Trempats. En acabar, degustació de l'espiritual vinet dolç de la bota del Carnaval i de coca de Llardons.
I amb aquest punt nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i a través també de les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança i ens retrobem demà a les 2 del migdia. Que acabin de passar un molt bon dimecres.